Primer és el lloc on hi ha més personatges secundaris que acompanyen, és el monòleg més ben acompanyat de la història, com diu en Joan Berlanga, i n'hi haurà 20 de personatges, i a més n'hi han de nous. Ens va venir una actriu que ve directament del Cirque du Soleil, ens va dir que ella volia participar, nosaltres li vam dir que era una obra de text i que era d'un autor català, i que... però ella va insistir que volia participar. També unes noies que venien de la Seu d'Urgell. Amb actors andorrans, amb molta empenta, amb molta il·lusió, està molt bé, està molt bé. La veritat és que allà on anem tenim molt bona acollida. La diferència, bàsicament, amb el que és el plantejament de l'obra i amb la gent, no. Per mi el que em fa il·lusió és estar en un altre país fent el Carballo. És a dir, que el Carballo hagi sortit a l'estranger està molt bé. Passen, senyores i senyores! Passen i podran veure la representació de les altres parades del mundo con las tropas. Seguim marxistes! Il·lustra. Los vinos. Es pregunto, mau per tot aquí. Com según su aspecto. Per la senyora primera passada, perquè demà és dijous i és passat general. Yo he llorado, perdiendo el corazón de sus cazadores. Nos va a meter en un parque temático.